Nosaltres continuem així en prop de tu i ho fem ara en companyia de Vicente Carbonell, que és el secretari de l'associació del Júcar. I és que el dia 2 de març és el dia de Los Ángeles Custodios. Este és el patró dels jubilats i pensionistes. Com estem? Estupendament, en ganes d'arribar a aquest dia. Hombre, però ja està ahí. Això ja està ahí. Menuts dinars, que es pegueu, que jo he estat ahí, he anat a gravar molts dinars d'això, i si ho passeu, pipa, que si orquestra, que si disco mòbil, i després del dinar, uns dinarots, que si, no sé en guany què fareu, però a 3 anys ha sigut paella, no sé, el seu postre... Sí, mira, en un principi, me disculparàs, és dir que el president no ha pogut estar per circumstàncies personals que ha hagut d'atendre. I un saludo per a ell. No obstant, referent al dia 2, és un dia molt emblemàtic en quant al dinar. Perquè la famosa cassola d'arròs al forn s'està extinguint i cada volta el personal va més. A part de socios, entren persones... Els socios paguen 3 euros i les persones que tenen voluntat d'assistir paguen 10. Dins de tot això és la cassola d'arròs al forn, però antes fan una picaeta, o sigui, una cosa que està molt bé. El personal, no sé què passa, que cada any va més. L'any passat van ser 845 persones, que es diu molt prompte, que es diu molt prompte. I enguany la realitat la veurem al final, per supost. En aquest dinar assisteixen les autoritats pertinents, tant el senyor alcalde, els seus concejals i serveis socials, així com el president de València i alguns també que perteneixen al CIMA, que es denomina d'aquesta forma. Entonces, el que és el comboi, per dir-ho d'una forma, és apoteòsica. La gent només que vol que fem alguna cosa. Dins d'aixos dinars, i després el que és l'orquestra, el ball, i el que vol fer-se algun cubata se'l fa, per supost, passem a que la nostra associació està fent cada volta coses molt primordials per a els socis i aquelles persones que són discapacitades, havent tingut l'honor de fer les portes automàtiques en la qual ja no és aquesta espera nostra que sempre està pendent a veure qui és el que podia obrir la porta, donar-li el pas i tal. Durant l'any fem els nostres eventos, la Setmana Cultural, fem esberenars, tant de xocolata com els fartons i tal. També, o sigui que... Viva la dieta! No, és que tratem realment que els socis puguin sentir-se a gust. Anteriorment, en l'entrevista que has fet referent a les dones, és una cosa que és molt carismàtica, o sigui que n'hi ha que veure les persones, els socis que entren allí totes les vespres, i si te fiques en un punt de mira i les veus jugar a tots això que n'hi ha allí, com ja he comentat, si és les cartes, si és l'ajedrez, en fi, etc. I les unides que estan, Exactament. Veus com la emoció que tenen. I és una part molt fonamental. Per què? Normalment les dones tenen la seva tarea durant el matí. Que si és nets, assistir ací, assistir allà. I per la vespre van allí, on se desintoxiquen, on parlen coses del present, del passat, i estan molt satisfetes d'aixes coses. O sigui que l'associació reitera que fa tot el que està al seu alcance. Problemes n'hi ha en tots els llocs, per què no? Però és el mínim i el normal, i oci. Però, sobretot, admire millor moltes vegades quan vas per les empreses. A mi el xoc, sincerament, no me va. Però si estic allí, me fico en la part on està el periòdic i me quedo admirant a les persones, a les taules, on veus que s'estan distraient d'una forma, vamos, que s'ho passen, pipa. És veritat. I el dia 2 celebren este dinar, no és el vostre patró, i el que feu és intentar que tots estiguin bé i fer aquest dinar. Quines activitats n'hi haurà per al dia 2 d'aquest any? 2 de març,
el 12, bueno, el comencem este any per el 2 de març en fer tot el que estem relacionant. A partir, a més, se fan les excursions també pertinents. Anem d'un dia, ho passem de categoria en un preu econòmic i la gent disfruta. I referent a lo que és el dia del patró, les persones, si podem, l'any passat vam fer un tentempié per mig d'una empresa i tal, perquè a voltes també és una col·laboració mútua d'altres empreses, no? Perquè si ho fem per a nosaltres és que ho fem per a tots, perquè ho disfruten tots. Claro. O sigui que és una cosa que és digne d'admirar quan estàs allà a la porta i vas entrant uns i altres, van buscar la seva caïra per assentar-se, en fi. I després tenim també una altra cosa, tenim que donem uns premis. O sigui, sortegem, hi ha en el tiquet que portarà cada soci, té un número en el qual la meitat va a una bolsa i entonces se sorteja. L'any passat crec que vam sortejar uns 80-85 premis. O sigui, i aquests premis es paga l'associació, excepte algunes entitats que tenen la generositat de donar-nos algun detall per poder-ho rifar. O sigui que, dins de tot aquest preàmbul, són coses que nosaltres comprem coses que té un valor prou bé, o sigui que són regals, són pulseres, són rellotges, o sigui, etcètera, etcètera, no? Tot el que creguem que és bo per als socis. Claro, i aquest dia, doncs ho passa, estan a l'espera. Quan ja hem acabat el de dinar i tal, doncs ve la sorpresa aquesta que el qui té sort s'emporta el premi. I després el ball, no? Teniu música. I ja, per almenys, se queden a gust. O sigui, que la veritat és allò. És aquest moment, aquest acte, aquestes hores que, si són 3 o 4 hores, veus, coneixes més el personal, més intimides més en ells, xerres amb ells, te dan comentaris, perquè sempre és bo treure una conclusió de tot el que se realitza. I llavors ja t'he dit que és una cosa meravellosa veure el personal, però no de prop, sinó de lluny. De lluny és com... Li agrada observar, perquè veig que a vostè li agrada molt observar, Exactament. De veure com gaudixen, com fan les coses, com s'ho passen allò més bé, que he de dir que ha sigut Guàrdia Civil ahir on el veuen. És que m'entera avui. A mi m'agrada observar també en el programa de Nostres Majors. Jo moltes vegades pense, en altres ho sé, perquè quan grave, moltes vegades sí que és per la trajectòria, tal, però quan estàs jubilat, jo moltes vegades pense, i aquesta persona... Quina professió tindria? O aquesta altra, quina professió haurà desenvolupat al llarg de la seva vida? I m'agrada saber quina professió té cadascú. Pues sí, mira, és així. La nostra professió és fantàstica. La del Guàrdia Civil. Sí. És un amor propi que has de portar-lo ahir. I has d'assumir totes les conseqüències des del primer instant que fiques la roba. Jo m'haig jubilat, gràcies a Déu, estic molt content i orgullós d'haver portat l'uniforme que m'honra en tots els aspectes. Quina és? I la feina nostra, conforme anteriorment la tertulieta que havíem tingut, saps que és molt delicat, en moltes circumstàncies, moltíssima responsabilitat. Tens que aguantar molt quan estan les masses, en jaleos, per aquí i per allà, i llavors ahir has de tindre moltes vegades molta psicologia en la forma d'actuar. Sí, perquè el cas que m'ha contat, que no vaig a dir-lo, perquè no es pot dir, però el cas que m'ha contat que va ser tan popular i tan important en tota Espanya i tants dies, tal... Uf, aquest dia és amarg, eh? Sí, aquest dia va ser molt amarg perquè aquells que vam intervindre, no diré la cosa. No. Per tots aquells que vam intervindre va ser una cosa molt, molt profunda. I tot el que es va fer va ser en tot el carinyo del món, en tot el carinyo del món, conforme vam treballar, molts mirant, però altres, poquets, escassos, fent la feina.
Però aquesta feina se va fer amb molt de carinyo. Dins de les circumstàncies que eren, reitero, va ser un amor professional i fer-ho d'una forma, d'una cosa tan caòtica que se va desenvolupar. Jo no sé, jo no ho he dit per si no se pot dir. Si vol, jo dono el titular lo que era sense entrar en detall. No, és que no sé si se pot dir, vull dir, no sé no, si és si que se ante pot. La duda, com ja sabem, les clar, coses conforme això, estan, això, és millor no... Per això no diguem res. Lo que sí és... Però va ser, jo conforme m'ho contava abans en la tertuleta que diu que hem tingut, la veritat se me ficava la pell avorronant, no?, d'aquest moment de que no sí. Vols, no vols que tinga aquest desenllaç, no?, però el tindre o el poder, uf. Exacte, uf. Sí. I ara, deixant de part, lo nostre... que és l'associació. Exacte. No, però volia fer, perquè m'agrada, quan sí. Jo faig un nostre majors o quan tal, és veritat que m'agrada saber la professió, perquè nosaltres ens veiem que això és cert. Pareix que sempre anem a ser jovens, que mai se va, anem a deixar d'exercir la professió, i sí, senyores, i que sigui així, perquè si no és mal assumpte, que complim molts anys i molts anys i molts anys. Sí. Entonces tinc sempre la curiositat de saber quina professió ha desenvolupat. I quan m'ho ha dit m'agrada saber-ho, perquè sí, perquè és una cosa que jo me pregunte, quan vaig, sí que a molts vaig a fer una entrevista i han sigut escriptors, periodistes, o potser esta vesprada tinc la gravació d'un, que és Dolça Ainer i tal, que ho ha sigut o tal. Sí. Com li diuen? Pues no me'n recordo com li diuen. 90, ai, no me'n recordo com li diuen, és que vaig estar després fent l'entrevista i em diu el director qui és. Doncs pues mira, és el pare de... com? El pare no. Té 90 anys, té 90 anys. I encara toca la dolçaina i li ha encantat i tal. Doncs pues ahir ho sé, no? Ho sé que per cert, seran els nostres majors d'este dijous perquè ho sàpiguen ja que estan ahir. Ah, ara vos deixo la mel en la boca perquè ho vegin. És que ho han de veure. Entonces, sempre m'agrada saber, de veritat. N'hi ha vegades que ho sé perquè vaig per aquest motiu. Clar. M'ensenyen fotos o bodes d'or, el que siga, i tal. Però n'hi ha vegades que no ho sé i a mi m'agrada saber-ho. Si tens la inquietud, és que automàticament, psicològicament, quan veus una persona, més o menys, bueno, este, la forma que actua, la forma que se desenvolupa, no? Penses interiorment... Sí. Clar, quan no saps quina professió té, pues, clar, te queda la duda, Isa. És veritat. Sí, sí, bueno, sí. Pues el que anàvem, que estàvem dient. El 2 de març. El 2 de març, sí. Teniu sí. El dia gran el vostre. Ese dia, reitero que és un dia emocionant, perquè anem en si col·laboren tots. El que és la junta directiva en general, pues, clar, tenim la nostra faena, perquè tot no és fàcil, com se veu. Moltes persones comentaran, diran, paga sí, paga allà... Però és una feina que se té que fer. Les dones ens ajuden, empaqueten els regals, en fi, fan una missió. No? I aquest dia portes un poquet d'ajetreo. A l'hora d'entrar, persones nostres que a mi s'agarren a tallar el tiquet, estan a les portes, pendent, i estàs pendent de les persones, si a algú li passa qualque cosa, estar al tanto per poder-li auxiliar. Estar en tot moment... Encara que a mi nosaltres estem en una taula presidencial com és lògic i normal entre les autoritats i tal, però els ulls estan disparats. O sigui, que els ulls nostres estan disparats per a veure si a algú li passa alguna cosa, vol alguna cosa, o per atendre-los. Perquè la junta directiva en comú fem una pinya i aquesta pinya n'hi ha que és posar-la perquè les persones se donin compte que no estem de mostra. Que estem per a alguna cosa, estem per ajudar al soci. I al mateix temps els socis poden ajudar-nos a nosaltres. És una forma de col·laborar cada un en el seu lloc. Igual com la Junta, cada càrrec té el seu. I de fer la postura que representa, així és tot. Entonces, nosaltres, el que és la Junta Directiva en Comú, vol el bé total dels socis que disfruten, que per això està, que havem arribat ja a una certa edat que ja no tirem enrere, anem avant. Els anys pugen, persones
que per desgràcia falten. És lògic, perquè l'edat, ja ho diu, no perdona. Hi ha persona que dura fins a 90 i 100 anys. 110, inclús. I 110. O sigui que són circumstàncies que la vida tenim que travessar de per ahir, vinguem o no vinguem. Vosaltres què voldríem tindre ara 18 anys? En la mateixa experiència, però seran les circumstàncies que no és així. I entonces veus, parlant ja de l'edat, conforme entren allà a l'associació, en què se fica cada una la seva tauleta, el seu parxís, se passen un parell d'hores, que és, per a mi, ho dic clarament, és una emoció. Dia que passa, dia que no torna, i n'hi ha que aprofitar, tingues l'edat que tingues, n'hi ha que aprofitar el moment i cada segon de l'ara. I això estem fent. Moltíssimes gràcies. Que ho passen d'allò més bé. Gràcies per compartir amb nosaltres les activitats que feu i, doncs això, que a gaudir al màxim. Per a nosaltres és una gratitud intensa de la TV Ribera i moltes gràcies per vosaltres també. Gràcies. En nom de l'associació i del president que està ausent. És veritat, però bueno, ja el tindrem així. Com ara està tan de moda, espera que m'acabo el bolí, com ara està tan de moda, això. Moltes gràcies. No hi de què. Doncs ens anem uns minutets a publi. Sí, director? Sí, uns minutets a públic, tornem de seguida. No se'n vagin, que encara es queda molta cosa així, en prop de tu.